El teu comerç parla en valencià. La Diputació de València posa al teu abast rètols perquè el teu negoci parli en la nostra llengua. Qui entre se sentirà com a casa, perquè el valencià és marca de qualitat. Diputació de València. Des de la institució, des de la Diputació com a tal, doncs des de vicepresidència, des de... s'ha reforçat la campanya amb una campanya publicitària més enllà de l'habitual esforç que es feia i que hem incrementat de el tema del comerç local, que per a nosaltres és molt important i a més en complicitat amb la Generalitat Valenciana per a recuperar de la presència de la nostra llengua a uns nivells dels que eren habituals fa molts anys i que toca ja dignificar la convivència en la nostra llengua com hauria de ser plenament normal. La campanya que avui es presentem i per la qual han estat vostès convocats és una campanya que intenta relacionar, i esperem que ho aconseguisca, la qualitat que ofereix el comerç de proximitat, precisament aquest valor, no?, de proximitat, la relacionem amb la qualitat que té la nostra llengua. De tal manera que ho tinga clar abans de traspassar la porta que allí va ser atès en valencià, que allí va sentir-se com a sa casa. Esta campanya està oberta, està encara en fase de comandes, però ja els puc assegurar que a banda de les 3.000 unitats que la Diputació repartirà pels ajuntaments que no disposen d'oficina, ajuntaments menors de 15.000 habitants, a banda d'aixòs 3.000 unitats hi haurà cartells pagats pels seus ajuntaments que s'han volgut sumar a Gandia, Algemesí, Paiporta, Vinaròs, Alginet, Nules, Borriana, Sueca, la Pobla de Vallbona, Burjassot, l'Alcúdia, Benicàssim, Xixona, Benissa, Moncofa, Muro, Carlet i espere entre avui i demà alguns més i dels grans. La veritat és que pensem que és molt important perquè encara que semblen aquestes xicotetes coses, acosten la nostra llengua als nostres ciutadans i ciutadanes i l'administració tenim l'obligació de fer tot el possible per a facilitar l'ús i la divulgació de la nostra llengua. I per què dic això? Pues perquè des de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esports es va fer una enquesta sobre el coneixement i l'ús del valencià a finals de l'any 2015 i la veritat és que aquesta enquesta ens diu que el 50% de la població sí que parla valencià però que només un 17% ho fa quan entra a una botiga i que realment és el 85% de la població considera que s'hauria d'utilitzar més el valencià. Aleshores, què passa? Què passa? Pues que la gent quan arriba a la porta de la botiga es deixa el valencià en la porta i no l'entra dins de la botiga, no l'entra dins dels centres comercials. Una manera de potenciar i de fer que la gent es trobi còmoda i que sàpiga que quan entra a la botiga el van atendre en valencià, doncs és el cartellet que ens ha ensenyat Inma, d'endavant l'atenem en valencià, o sigui, a les portes de les nostres botigues, dels centres comercials, de les perruqueries, de les cafeteries, de les pizzeries, de les sabateries, fica este ròtol, esta pegatina, que encara que és xicoteta, Inma, n'hi ha que fer-la més gran, eh? Jo crec que està... n'hi ha que fer-la més gran. Per a que es vegi ben bé, endavant la tenim en valencià, però la gent no es deixarà el valencià a la porta. Diputació de València.